És que l'argument del vídeo va per aquí, és tan senzill com això, que és una noia que arriba a casa seva i es posa a dormir i dos nois cantant una cançó. D'alguna manera és l'argument més típic i més xorres i subnormals. Tots els grups dolents del rock català i de rock espanyol, quan fan un videoclip, fan això. I vaig dir, això encara millor, vull dir, farem una cosa que és el més típic, li donarem la volta i quedarà fantàstic. Bueno, almenys aquesta és l'ambició. Total, que s'acaba aquesta primera part d'introducció i apareix una altra escultura. Això és com una fosa al negre, això és per dir, aquí començarà una altra cosa i s'acaba d'una altra manera. Després de la fosa negra ja apareix el Manolo, que ha aparegut d'esquenes, ja de cares, fent el pla que era més important de la pel·lícula, que era el concert, el recital, vull dir, com ell interpretant la cançó. Jo li vaig ensenyar un vídeo al Bashung, que m'agradava molt, on tenia un acting molt bo, que era com cantava la cançó però passava de tot i estava com molt sèrio i tal. I el Manolo, que és un actor extraordinari, ell diu que no, però jo trobo que sí, ja va entendre aquesta teatralitat i el pla s'aguanta per via que el Manolo va fent coses així estranyes i potser una mica passada de voltes i fa un remix de tots els gestos que fa en directe i els posa allà. I la composició la vaig treure de l'any passat en Marienbad, del René, que allò mirant, vaig remirar la pel·lícula perquè trobava que el to d'això, de les aparicions, desaparicions, era una mica la temàtica del vídeo. Vaig tornar a mirar i em va impressionar menys, però l'any passat el guió és del Roc Grillet, que potser és el tio que més idees m'ha donat per el que hi ha aquí. I vaig veure aquesta composició i em va semblar molt adequada perquè podia posar-los un al costat de l'altre amb un valor bastant tancat que recordava una mica les interpretacions del Jacques Brel, que és el que m'agrada, que es vegi la cara interpretant, això és el que volia, i poder posar la noia. Si els hagués posat un al costat de l'altre potser hauria sigut massa estàtic. Vaig decidir posar-los així i quan el vaig filmar el Genís em va dir és un plano ABBA, perquè el tenia pensat filmar-lo així i després el contraplano al revés, el Manolo desenfocat i la noia de cares tinguin la reacció d'això, i que els vaig filmar aquests dos planos. I després ja em va començar a ratllar això d'ABBA, de no sé què, i quan diu una cosa que no és prestigi, ja evidentment a mi m'ha ratllat molt, i tota la gent que conec que treballa també, és terrible, hauríem d'estar totalment allunyats de qualsevol influència d'aquest tipus, de les altres a tope, però d'aquest tipus a tope, i ja vaig decidir de no muntar el contraplano, però la reacció de la noia ja estava inscrita des d'allà i la noia va dient que sí i que no, que és una cosa que remet al tercer vídeo que vaig fer per Astrut, on potser el tros que més m'agrada de plano curt és on es veia una noia que es diu Greta, que és molt guapa, i que va dient yes i no. Li vaig dir a la noia, fes això. Jo el que volia és que com a màximes referències hi haguessin els altres vídeos, jo em pensava que els hi faria gràcia als fans, que ja havien vist els vídeos i van dir, ens anem trobant, una altra vegada fas una mica aquesta petita cosa de resum. I monto tota la cançó a partir d'aquí. Els planos d'entremig no estan per donar ritme, estan per tapar forats. Hi ha moments que l'àctic no és tan bo, hi ha moments que es despisten, que un es posa a riure, que l'altra es posa nerviosa, el que sigui, i has de... que potser, si hagués tingut la cançó en plana seqüència m'hauria agradat, però hi havia de posar els músics, era important. Una, perquè em feia il·lusió i feia il·lusió als Astrut que els intèrprets de la música apareguessin, i a mi em semblava que també ho portava més cap a la idea de fer el musical, del que és. Això que és una pel·lícula és una cosa potser menys important. I el que jo volia fer, el que no m'agradava gaire són aquestes imatges tan típiques on es veu el músic tocant el seu instrument. Això em semblava molt vulgar des del principi i vaig decidir que els músics havien d'aparèixer, un, el primer pla del seu instrument i dos, el primer pla de la seva cara. Això només ho aconsegueixo amb un instrument, que és el de l'Adrià amb la viola de roda, que aquell instrument ja de seguida quan el vaig veure vaig dir que s'ha de sortir, s'ha de veure claríssim perquè és formidable, aquell instrument és molt galàctic, després hi ha la broma que sembla vocoder, però al principi no s'havia pensat així. I del primer pla. Però el d'abans, que no l'havia filmat abans, que l'havia filmat l'últim, em trobo amb un violinista. I hòstia, com fots un primer plano del violí, un primer plano del violinista,
perquè, clar, el tio està tocant així, no? Clar, és molt estrafolari filmar així i filmar així, no té massa sentit, no? I ja tota aquesta idea, doncs ja se'n va en orris, no? Que després l'agafo en el vibràfon, que és un instrument tan gran que se'm va acudir la idea de posar el Genís al costat, perquè m'agradava molt, com que ja sortia aquesta idea del Genís fumant, de Casablanca, de no sé què, doncs vaig dir, això serà com el Humphrey Bogart al costat del piano, que està allà, allà mirant-s'ho, una imatge així. Doncs també el vaig posar al fons, al costat del vibràfon, que era molt gros, i després salto al plano del Marc, en pla curt, i on es veu. Si hagués pogut evitar els instruments, potser encara m'hauria agradat més, però ja hauria sigut molt estrafolari, només posar planos dels tios, però dius, bueno, ja, quin sentit té aquí aquestes cares d'aquest, no sé si són escultures, no? Hi ha que haver-hi una mica de relació. I després, els dos altres, l'acordió i el violoncel·lista, vaig decidir posar-los junts per... no sé per què, perquè ja m'estava ratllant de fer això, ja veia que no... que ja el violí, ja aquesta idea s'havia anat a la merda, i els vaig filmar així, i guai, no sé, hi ha gent que no li agraden gaire aquests plans, però potser són els més estetes, no? Però hauria estat fàcil posar ties bones allà tocant instruments o coses d'aquestes, però ja potser hauria sigut un vídeo de Roxy Music, això ja no... ja ens en anava una mica, no? I a més aquest to de realisme ja em sembla que ajuda, no?, a la pel·lícula. Després em va acudir la idea de solucionar, però ja quan havia acabat el vídeo, de solucionar el tema del violí, que era que el violinista toqués així com surten algunes imatges mitjavals, no? I vaig dir, així hauria pogut fer, però se'm va acudir tard. Ja estava filmat i ja estava... En el muntatge se'm va acudir, no? Bé, s'acaba el recital de la cançó, hi ha un tros que m'agrada molt, que hi vaig estar pensant molt, que és el tros que el Manolo es posa així, no? I m'agrada molt perquè és molt i molt tens. És una altra cosa així del cine de l'Straub, que dius, es posa allà tens, i allà i sona el vocòder i no passa res, i és... I al principi vaig dir, hauria d'haver filmat una altra escultura i posar-la allà i fer com aquella pel·li Zardoz, on es veu una escultura gigantesca que parla, amb una veu de robot, i això farà gràcia, no? Però no l'havia filmat, aquesta escultura, no la tenia. I bé, després anar-m'ho mirant, el Manolo així, aquesta tensió m'agrada molt, potser es fa llarga, però trobo que és molt interessant, no sé, donar aquí una cosa estranya i ben parida, no? I vaig filmar, doncs, aquesta anada al llit d'una manera molt més estàndard, no?, més típica, on es veia la noia en plan fet tot el recorregut d'arribar fins al llit. Després em vaig donar compte que això no s'havia fet en el principi, no tenia cap mena de sentit en el muntatge, i el pla que vaig fer al final només serveix per relacionar els espais, les escultures al fons que surten i el nou espai que presentem, no? L'he posat com a pla buit, és l'únic pla de situació on no apareix ningú, només les escultures, però estan molt en segon terme. Tercer, el de la noia entrant, que m'agrada molt, perquè és sexy. I això, en videoclips, si no hi ha coses sexis, no val un duro. Això és fonamental, no? Els videoclips, hi ha tres, el d'interpretació, el d'efectes especials i el de ties bones, no? Es pretén que hi hagi una mica de tot això, no? I el del tercer, la noia es posa a dormir, que és aquesta cosa, aquesta frase tan bona que per què filmar els somnis quan pots filmar una persona dormint? És molt més interessant, no? Això del cine oníric sempre cal de seguir una mica ridícul, no? En canvi, una persona dormint, pel·li de l'Andy Warhol, això és una pel·li boníssima, no? Doncs la noia dormint, m'agrada molt aquell pla, ens va costar molt enquadrar-lo i és així una mica gran angular, però m'agrada molt perquè té la perspectiva aquesta dels quadres del Paolo Uccello, que és molt estrany, aquelles cames que té la Joana que són formidables, i clar, això allà puja el glamour a saco, i quan vaig veure la composició del pla vaig dir, tornem a fer entrar el Genís. Que això ja estava pensat una mica perquè els que venien després eren totalment de cita. Torno a fer entrar el Genís com la primera vegada que ha aparegut, que és en plan Bresson, de peus, que portava aquelles sabates formidables, sabates importantíssimes, aquelles sabates és un 10% del vídeo, allà només pots mirar les sabates, dius que ben parides que són, els objectes són molt importants una altra vegada, a mi m'interessava molt aquesta idea de Margarit Duras, de Rob Grillet, no saps si els protagonistes són els personatges, els objectes, les idees, els espais, endavant, enrere, aquesta obsessió mental, aquest tempo mental que m'interessava instaurar, tot i que no tenia tampoc tant de temps, però ja anar intentant cargolar-ho i que apareixin aquestes coses.
Total, sabates, i després venen els dos planos més importants per mi, els que més em feia il·lusió de filmar, que estan trets d'una pel·lícula del Schorendorfer, que es diu la 317 secció, una pel·li com del Vietnam, en blanc i negre, una fotografia formidable del Raúl Cotard. És una pel·li que a mi m'agrada molt, trobo que és la pel·li de guerra més bona que s'ha fet mai, això molt més bona que la Niña Roja i totes aquestes de Hollywood. Bueno, les del Samuel Fuller també m'agraden molt, però bueno, aquesta és com boníssima. I hi havia un pla molt interessant, molt raro, on hi ha un moment, el protagonista de la pel·lícula té aquesta espècie com de caiguda, perquè hi ha un tio que s'ha mort, i després hi ha el pla que ve després és el de baix, i és com amunt i avall, com un ascensor, plac, plac. Total, que monto aquests dos planos, filmo aquests dos planos que m'agradaven molt, amb el genís així entrant per dalt, plano raríssim, perquè a més amb el format panoràmic podia encara fer un primer pla més gran, que tingués aire, però que alhora la seva cara fos molt grossa, que ocupés molt d'espai dins el quadre. I després, el plano de la noia, ja dormint. I així ens en podíem anar.